vaig anar a buscar quina era la millor manera per mi en aquell moment d'alimentar-me, i va ser el menjar net, no? I això es defineix, doncs, una mica tornar a les arrels, menjar el més natural possible, el menys processat no? Carles, que els oients de Flashback estan superacostumats al teu nom perquè jo t'he nombrat 300.000 vegades els teus llibres i etc. I sempre us dic que ella és la qui va introduir també els sucs verds, els smoothies, o sigui, el Eat Clean. La culpable? No? Sí, és la culpable. És molt fort, això. I és catalana, Atenció, O sigui, aquí no hi hauria sucs detox i healthy i tal, sense ella, Correcte, sí. Ella és la pionera. Després n'hi ha hagut molts que en fem, també, Però ella jo crec que va ser la primera a parlar-ne i feia uns vídeos supercasolans, que tampoc estàs parlant de fa tants anys, Carla, de tot això. Això seria 2015, potser. Clar, però és una tia guapíssima, llavors jo no sé si per lo guapa que és, per lo bona comunicadora que és i per lo molt que en sap, els vídeos d'aquells van tenir un èxit bestial a través d'un portal català d'alimentació, però que només estaven ficats els més friquis de l'alimentació i després es va popularitzar. I bueno, ara la Carla jo crec que ha ajudat a moltes persones a menjar sa. Però el més bo d'ella és que viatja per tot el món. Ara ja estàs més estabilitzada a Mèxic, no? Potser? No, canvi. Passa palabra, ja no. Va canviant, li vol anar canviant. Sí, no, porto 9 anys fora de Catalunya, ara mateix porto una bona temporadeta per aquí i ja ho dic aquí, torno a casa. Ja toca. Com aconseguies menjar sa voltant per tot el món? Perquè a cada país hi ha les seves històries, sí, no? Doncs a mi m'agraden molt els reptes. I és un repte, llavors a cada lloc on vas intentes buscar la millor manera, no? I això també m'ha fet aprendre molt i també poder donar recomanacions, no? Perquè en un món utòpic tot és perfecte i pots cuinar super sa, super natural, tot orgànic, però no vivim en una bombolla ni en aquest món tan perfecte, no? Llavors, anar-te adaptant i anar trobant les maneres de com fer-ho, i sobretot jo sempre abogo per aquesta educació nutricional que et dona aquestes eines, no? I que saps en cada moment, davant de qualsevol situació, quina és la millor elecció. Jo, Carla, ja saps que sóc mare de 3 i estic super indignada amb el tema dels menjadors escolars. Saps? Sí. Però bueno, aquest és un altre tema, però sí que crec... Sí. No, però a veure, si l'has tret, l'has de desenvolupar. No, perquè és molt llarg, el signe... Ella és nutricionista i ho pot parlar amb consciència. Els signes nutricionistes, els menús escolars, però jo no crec que els hi deixin tocar res, només els hi demanen la signatura, perquè al final el que es busca és a preu i la verdura brilla per su ausència. La verdura és l'acompanyament del pollastre o del segon plat que sigui i cap nen se'l menja perquè ningú els apreta. Però en general, cal que... I perquè fan mala pinta, Exacte. A l'escola els meus fills, per exemple, té superbona pinta. La cuina al col està superbé. Jo penso més al menú. Però clar, jo parlo de quan jo anava, em quedava al menjador. Però han canviat molt les coses. Però la safata no ha canviat. La safata és la mateixa cosa que... No té gaire sex appeal, la safata. No trau massa. Però tu creus que a les escoles s'hauria de donar contingut nutricional? És a dir, la nutrició... Sens dubte. Hi ha coneixements bàsics com creixement personal, educació emocional, educació nutricional, que hauria d'estar no un cop durant la primària, no. Jo crec que cada any això s'hauria d'anar recordant, saps? I aquí vaig, perquè ella també parla molt de l'ànima, no? De la relació entre emocions. Quina és la clau de menjar sa, Carla? La clau de menjar sa? Doncs escoltar-te. Escoltar-te i saber què és allò que et demana el cos. Sempre, òbviament. Si et demana un McDonald's no s'hi val, però... Aleshores no és el que demana el cos. No, això és el que et demana una mica el teu capritx. El dimoni, exacte. Però un gat, quan es troba malament, tu no li has de dir què ha de menjar, ell s'escolta i sap que o no ha de menjar, ha de beure aigua o s'ha de purgar, no? Menjant herba. Llavors el mateix nosaltres. És prendre una mica de consciència. Doncs ja buscaré, perquè no sé on és. Ja indagaré dins meu. On està això? No sé què és el que he d'escoltar ara mateix. També és veritat que li has de donar oportunitat a teu cos que et parli, perquè si sempre estem estimulant-lo, no? I donant-li, mai tens l'oportunitat de dir hola cos, què et passa, no? Per començar és treure tot allò que està processat, tot allò que està dins d'un paquet, que està més embolcallat, que llegeixes la llista d'ingredients i és que no s'acaba mai i noms que no saps ni pronunciar semblen
no? Trabalengües. Sí, androides del... Exacte, doncs tot això, si tu no ho coneixes, el teu cos encara menys, això és com també més tòxic. També t'haig de dir que alguns ingredients que dic jo d'algunes receptes també els sona també xino. els sona xinès, sí. Doncs tot això acaba com, no sé, enfosquint el cos d'alguna manera, no? I no deixa que tot flueixi. Sona molt, així és molt a l'aire, però realment és així. Quan més natural mengis, quan més del camp a la terra, més net et sentiràs. Llavors tot flueix molt més, o sigui, és la claretat mental i producte de proximitat. Des de la tierra directo. Carla, exacte. El seu. Del comerciante. Igual. Bueno, jo veig aquí que em criden l'atenció en el teu Instagram diverses coses. El primer són, jo sóc molt fan dels espaguetis, dels normals, no dels de pepino, que és els que proposes tu. Però és perquè no els has provat. No. Perquè no te'ls he preparat. Correcte, si te'ls cuina la Carla... Allà... No. Ho he menjat i és boníssim, eh? Sí. Una mica de pesto... No, és que aquí estan amb la salsa corresponent. Us llegeixo els ingredients, perquè el bo que tens tu, Carla, és que poses els ingredients, és a dir, la recepta està als seus posts. És que jo soc molt fan de la Carla, perquè no és només nutricionista, que jo crec que és la vessant que els hi falta als nutricionistes, que llavors és on entra la meva professió, que és ajudar, no? Complementar amb la part pràctica, però ella ho té tot, és a dir, ella és la nutri, però també és molt bona amb receptaris, amb la part pràctica, i llavors ho engloba tot el món. I tots els seus llibres tenen un fart de receptes. És que és molt fàcil, mira, us llegeixo aquests espaguetis de cogombre, que és fantàstic, un cogombre ratllat en forma espagueti, 150 grams, mil·lilitres de suc de llimona, o mig albocat, salsa tahini, que és l'únic que no conec. Sí, això és una salsa amb sèsam. Val. Ok, llavors 3 cullerades de sèsam, de llavors de sèsam, julivert i sal. S'ha acabat. Oi que els coneixes tots menys el tahini, que ja t'hem fet aquesta ajuda? Però això és com la pasta ja, però no? Sí, mira, és com... aquí teniu la foto, que és uns espaguetis verds de cogombre. Saps com la crema de cacauet o la crema d'ametlla? Doncs és el mateix, però amb les llavors de sèsam. Jo això ho vaig sèsam. comprar una vegada. Això ho compres per fer hummus. Va caducar, també. Que tarda a caducar-se, Marc, això? El verd és el color de la Carla, Sí. Hi ha verd a totes les seves receptes. I de tots els instagramers healthy. És que és el color healthy, clar, no ens podem inventar les coses. Són molt bons, aquests espaguetis. Carla, què és més fàcil, menjar sa, sol o acompanyat? Mira, bona pregunta aquesta, perquè sola, llavors menjo jo el que vull i és ràpid, no? Però també moltes vegades quan he de cuinar per algú, doncs hi poses més cura, hi poses aquesta vitamina que a vegades falta, no? Que diu, mama, no m'agrada. Ja. El teu marit que diu, avui hem de tornar a menjar això? A veure, quan menges tu, sol, tu poses a la teva mida, no? I a la teva manera. A vegades fas més excepcions quan és amb algú altre. Jo em refereixo més, no sé, si cuines amb un sopar especial o aleshores són celebracions, llavors pot ser no tan healthy perquè són puntuals, no? No, però jo crec que si ho fas, per exemple, amb els nens, poses molta atenció i mires que no falti res de res, si no descuides una mica més. I quan tu convides algú, amics teus, a casa teva i tal, és a dir, ells... Ells saben el que venen, Sí, totalment. Ara ja ha arribat a un punt que sí. Que no venen, ara? Ara que ja no venen. He notat que últimament, escolta, tothom té coses a fer, Per això, ara ja no em conviden, saps? No, ostres, Carla, vens i què et preparo, i què menjo, i què... Sí, a mi també em passa això, Però tu ets vegana, diguéssim? Sí. Va. Ja sé a qui no et convida. Astrid, hem convidat una vegana al programa? Sí, hem convidat una vegana. Bueno, és que el mes passat vaig portar una noia que menjava fetge a la planxa. Què serà el pròxim? No, però dir-vos també que el que m'agraden a mi són això, no? Els reptes, i m'adapto a tot arreu. O sigui, a tot arreu puc trobar coses per menjar. A mi m'agrada el pernil. Molt bé, amb una bona amanida al costat, vale? Què és el que més agraeixes de la teva feina, Carla? Doncs trobar-me les persones de cara, en persona, i bueno, que m'expliquin la seva experiència, que han pogut llegir de mi o aprendre com els ha canviat la vida, és que em fan treure llàgrimes dels ulls. Això val tot l'or del món, i més enllà. A la Carla la podeu seguir per @carlazaplana, i ella també fa assessoraments, feia molt a distància perquè abans no vivia aquí, i també té reptes a la seva pàgina web, llavors us podeu com afegir i seguiu els reptes. Et faig les 3 preguntes finals? Sí, i tant. Carla, una recepta. Una recepta, doncs, una cosa que m'agrada molt, i tant estiu com hivern, molt senzilla, és un cúrcuma latte. És una beguda, és amb llet vegetal on afegeixes cúrcuma en pols, i això és molt antiinflamatori, molt antioxidant, i quan fa fred tu pots prendre així calentó, com si fos un cappuccino, o quan és
estiu i fa molta calor, t'ho pots prendre com si fos una horchata així amb gel. És que està deliciós. Li poses un toc, si vols li poses un toc de canyella, si vols li poses un toc de mel o de sirope d'arte. Jo estava intentant imaginar-me això és boníssim. i no sabia ni el color que havia d'imaginar. Groc com La cúrcuma, els La cúrcuma, de quin color és? Groga. És carbassa, la cúrcuma. Sí. Un carbassa. I si ho barreges amb I amb llet llet vegetal... de què, per exemple? A mi m'agrada de civada. De És civada. així cremosa, li dona cos, consistència. Civada, és la que em falta per provar. Atenció, esportistes, aquesta recepta va molt bé post-activitat física perquè és un antiinflamatori molt bo i també la gent que li costa dormir. Molt bé. M'interessa. Va, una frase, Carla. Sempre dic que en la senzillesa hi ha la bellesa. I un llibre? L'alquimista, sens dubte. És el meu preferit. No ha dit cap dels seus. Quants llibres tens? 4. Té 4 llibres ja, Déu-n'hi-do. tots amb molts bons receptaris, us els recomano tots ells. Carla, moltes gràcies A per estar al vosaltres, programa amb de veritat, un nosaltres. plaer. Gràcies, Carla. Adéu! Ja m'han sabotejat 300 vegades. Primer no havia clicat a l'on. Després m'han trucat 2 vegades i s'ha tallat. O sigui...